IB Dona presenta... Papà, ens contes un conte abans d'anar a dormir? Sí, però un nou, un que no haguem sentit mai. Me l'he d'inventar, idò? Sí! Això era i no era un príncep molt valent. Pots ser una princesa? Clar, això era i no era una princesa molt guapa. Molt valenta. Eh? Una princesa molt valenta. Ah, una princesa molt valenta que tothom l'admirava molt. I per què l'admiraven? Perquè era molt dolça i molt amable. I s'havia llegit tots els contes del món. Sí, i feia llaüts de fusta. Llaüts? Com ha de fer llaüts? Pot fer el que vulgui. És princesa. Bé, idò, feia llaüts i navegava. Clar, per això els feia. I què va passar? Un dia, en tornar de navegar, va trobar al castell de son pare una bruixa lletja i molt dolenta. Papà, pot ser un bruixot? És que les bruixes no són dolentes. Bé, idò, un bruixot? El bruixot volava amb la seva granera per damunt del castell. Son pare li va dir a la princesa: «Amaga't!» Ella tremolava de por. No tremolava, ella ho volia veure. Els cavallers del regne varen anar a enfrontar-se amb el bruixot. Els cavallers no, papà, la princesa. La princesa? Li va dir, basta! És que, papà, no te surten els contes de princesa. Sí, la princesa només és... Sí. Teniu raó. Idò, sabeu què va fer la princesa? Segur que dius que va quedar tancada al castell, esperant un príncep o una cosa així. Li va dir al bruixot: «T'aduré a fer una volta en llaüt. Veuràs com deixaràs d'estar enfadat». I se va posar content? Al bruixot li va agradar tant anar en llaüt que la princesa li va canviar per la granera voladora. Oh, uala! I la princesa se'n va anar a fer la volta al món volant amb la granera del bruixot. I una motxilla amb menjar. Sí, i ben plena. Va visitar tots els països del món. Va aprendre anglès, xinès i àrab. Va fer molts d'amics i amigues a totes bandes perquè era molt llesta i molt divertida. I els llaüts? Va fer llaüts per tothom i amb els doblers que va guanyar se va comprar un castell. Uala! Sí! El va decorar al seu gust i hi va fer moltes festes. Va ser la reina del seu propi castell. I va viure feliç per sempre més. Papà, això se diu quan al final se casen. Sí, papà, és vera. Aquesta princesa té el seu propi castell, una granera voladora. Se guanya la vida amb allò que més li agrada, que és fer llaüts. I té amics i amigues per tot arreu. Se casi o no, viurà feliç per sempre. Visca! Visca! Un altre. Tots tenim patrons masclistes incorporats de forma inconscient. És hora de canviar-los. Necessitem urgentment una reacció de tothom. Entra a reaccionem.com i uneix-te al Pacte Social contra les Violències Masclistes. Reacciona! Un projecte de l'Institut Balear de la Dona. Govern de les Illes Balears.